Bueno, gent, ho tenim clar, no, això? Sí, després de més de 4 mesos de treball ho tenim molt clar. Hem après que no podem fer-ho sense la nostra gent ni sense el territori. Només podem canviar Catalunya des de baix. I és que Podem és una eina de transformació social i la gent ha d'estar al centre de les nostres polítiques feministes. I aquesta eina l'hem de construir en fraternitat, amb la resta de companyes de l'Estat. Sí, hem de plantar arrels arreu del territori per créixer ben fort. Sí, de fet, hem de treballar pensant en el futur. Sabem perfectament on volem arribar. Hem de guanyar les properes eleccions a Catalunya. Bueno, gent, veig que ho tenim clar, això. Veig que tenim clar que l'única manera de construir això és des del territori, des de la igualtat, des de la fraternitat. I veig que tenim clara una altra cosa molt important, que és que l'única manera de construir un projecte fort de veritat és poble a poble, cercle a cercle, i per tant, si tenim clar tot això, som-hi, no? Tenim la furgoneta aquí, la podem utilitzar? Doncs jo puc trucar a algunes companyes i és que ens donin un cop de mà. Doncs vinga. Creieu que podrem amb tot això? Juntes ho podem tot!